Accessible Stick. Presenta. Sobre un dibuix de natura apareix el Tito i el professor Felip, un titella de tela amb el cabell gris i cara somrient. Els consells del profe. Capítol 1. Estalviant aigua. Xicotetes coses que podem fer per a canviar el món! El profe ens parla en la seva aula. Cada dia, milers i milers de litres d'aigua es malbaraten a les nostres escoles. És una llàstima. De segur que si ho pensem una miqueta més, entre tots podem fer alguna cosa per a millorar-ho. En el lavabo d'un bany, dos alumnes s'apropen a lavar-se les mans. Engeguen les aixetes i es posen a conversar. L'aigua va eixint creant molta escuma. Mentre que segueix conversant, l'aigua es malgasta. Es tornen a frotar les mans malgastant més sabó. Altra alumna entra en el bany i els avisa del perill de l'aigua. L'aigua del lavabo comença a desbordar-se. L'alumne apareix amb unes ulleres de bussejar mentre que l'aigua comença a omplir la pantalla. Apareixen pesos en l'aigua del bany mentre que l'altra alumna és nadant. Els alumnes es tapen el nas per a no tragar aigua. Ei, amics! En el Col·legi Miquel Burguera tenim molt en compte que l'aigua és un bé de tots i totes. Per això, tanquem les aixetes i no deixem l'aigua córrer. I tu també ho tens en compte? Diversos alumnes apareixen en la classe de Felip. Entre tots podem. Gràcies per ajudar. Ben fet! Agraïments. Pictogrames Arasac. Música Kevin MacLeod. Llengua de signes Aptent. Producció Roberto Sintes. Accessible Stick, un projecte del Col·legi Juan 23 de Burxassot, CPE Miquel Burguera de Sueca, projecte d'investigació, innovació educativa 2022-2023, subvencionat per la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports de la Generalitat Valenciana.